Hola de nou, a continuació anem a resoldre un exercici de compte de pèrdues i guanys semblant al que tenim al CEACS. En primer lloc tenim que ens diuen que els ingressos per vendes de mercaderies han estat 800.000 euros i els serveis prestats de forma habitual durant l'any 50.000 euros. Aquestes dues quantitats sumades les posarem a import net de la xifra de negocis en positiu 850.000 euros. També tenim que s'han activat despeses de l'immobilitat material per 12.000 euros. Ho posarem a treballs realitzats per l'empresa per al seu actiu en positiu 12.000 euros. A aprovisionaments posarem el consum real de mercaderies en aquest cas. Tenim que s'han comprat mercaderies per 200.000 euros que sumarem a les existències inicials de mercaderies del període que han estat 30.000 euros i restarem les existències finals de mercaderies de 50.000 euros. Fem aquesta operació i obtindrem 180.000 euros que posem en negatiu. Aquest és el consum real de mercaderies durant el període. A més, se'ns diu que durant l'exercici hem prestat serveis de transport de forma puntual per 20.000 euros. Ho posarem a altres ingressos d'explotació en positiu 20.000 euros. Més avall tenim que els salaris de personal han estat 100.000 euros i les quotes a la Seguretat Social a càrrec de l'empresa 30.000 euros. Sumarem aquestes dues quantitats i tindrem 130.000 euros en negatiu a despeses de personal. Per altra banda, tenim que les factures de telefonia han estat 30.000 euros durant l'any i les despeses de lloguer 20.000 euros. Sumades, aquestes dues quantitats les posarem en negatiu 50.000 euros a altres despeses d'explotació. L'amortització de l'immobilitzat se'ns diu que ha estat 50.000 euros, quantitat que posarem també en negatiu. I s'han traspassat 20.000 euros de subvencions de capital al resultat de l'exercici. Aquesta partida la posarem a imputació de subvencions de l'immobilitzat en positiu 20.000 euros. Els excessos de provisions han estat 5.000 euros, quantitat que també posarem en positiu. I a més tenim que un benefici de 15.000 euros per la venda d'un immoble. Aquest concepte el posarem a deteriorament i resultat per alienacions de l'immobilitzat, 15.000 euros en positiu. Recordem que alienació significa vendes. A continuació sumem els ingressos i les despeses d'explotació per obtenir el resultat d'explotació, que serà de 512.000 euros. I en aquesta part calcularem el resultat financer a partir dels ingressos i les despeses financeres. A ingressos financers posarem els interessos cobrats al compte corrent de 1.000 euros en positiu i a despeses financeres els interessos pagats pel préstec i la pòlissa de crèdit que en total sumen 11.000 euros, quantitat que posarem en negatiu. Hi ha hagut una variació positiva del valor de mercat d'una inversió en accions per 30.000 euros. Posarem 30.000 euros en positiu a variació del valor raonable en instruments financers. I a diferències de canvi posarem unes diferències negatives en moneda estrangera per 25.000 euros en negatiu. Per últim, hem tingut una pèrdua al vendre unes accions per 3.000 euros, quantitat que posarem en negatiu, a deteriorament i resultat per alienacions d'instruments financers. També recordem que aquestes partides de deteriorament i resultat per alienacions
així com variació del valor raonable en instruments financers i diferències de canvi, poden tenir un import tant positiu com negatiu segons el cas. Bé, ara ens quedaria sumar els ingressos i despeses financeres per obtenir el resultat financer, que ha estat negatiu per 8.000 euros. I per obtenir el resultat abans d'impostos sumarem al resultat d'explotació el resultat financer, que és negatiu, i obtindrem la xifra de 504.000 euros. Aquí ens diu que l'impost sobre benefici serà el 25% del resultat abans d'impostos, és a dir, 126.000 euros en negatiu. Ja veurem una mica més endavant que no sempre el càlcul és així de fàcil, perquè a l'impost de societat poden haver-hi, per exemple, bonificacions, deduccions o conceptes semblants. Ja per acabar, calcularem el resultat de l'exercici restant al resultat abans d'impostos l'impost sobre benefici i obtenim que el resultat de l'exercici ha estat de 378.000 euros. Aquesta quantitat ha de coincidir amb el compte 129 resultat de l'exercici que apareix al patrimoni net al balanç de situació. Moltes gràcies.